estarem junts, no tinguis por, no. Ens volen tan lluny, mira'm els ulls, em sents bategar el cor. Em sents bategar el cor. Caminarem, cercant l'anel d'un poble, escoltarem els vents del nord, serem valents quan vinguin tempestes, serem mostrant la llibertat al món, caminarem cercant. Bona tarda. Bona tarda a tothom, sigueu benvinguts a la Ràpita. Gràcies a totes les persones que ens heu volgut acompanyar en aquest acte central de campanya d'Esquerra Republicana de les Terres de l'Ebre, aquí a la Ràpita per les eleccions del 21 de desembre. Vull donar-vos la benvinguda a tots i deixeu-me donar especialment les gràcies als rapitencs i rapitenques que heu tornat una vegada més al pavelló Firal, al nostre pavelló de la democràcia. Al pavelló on el passat 1 d'octubre, tot i les porrades de les forces de repressió estatals, la Ràpita vam demostrar dignament, pacíficament i tossudament que la democràcia sempre guanya. Moltíssimes gràcies a tots i a totes. Moltíssimes gràcies. I moltes gràcies també i una cordial i calorosa benvinguda als companys i companyes d'Esquerra que són avui els protagonistes d'aquest acte. Així que vos demano un fort aplaudiment per a la companya de Tortosa, Irene Fornós, la nostra candidata ebrenca. Honorable conseller d'Afers i Relacions Institucionals, Exteriors i Transparència, empresonat injustament però ferm en conviccions i candidat per Barcelona. Gabriel Rufián, diputat al Congrés. Al Congrés per Esquerra des del 2010 i que des de Madrid ens ajuda en la construcció de la nova República Catalana. I finalment, i molt especialment, en el permís de la resta de companys, vull fer un reconeixement públic aquí, a la Ràpita, al seu poble, a l'amic i secretari d'Hisenda del Govern de la Generalitat, el rapitenc Lluís Salvador. Gràcies, Lluís, pel teu treball, dedicació, compromís, sacrifici i esforç en construir un millor país per a tothom. Mai oblidarem tot el que has fet, el que estàs fent i el que faràs per Catalunya. Moltíssimes gràcies, Lluís. I també vull demanar-vos un fort aplaudiment perquè sàpiguen que no mos traiem del cap, que sàpiguen que no els oblidem i que no deixarem de lluitar fins que estiguen entre nosaltres. Un aplaudiment ben fort perquè mos sentin els nostres presos polítics, Quim Forn, Jordi Cuixart, Jordi Sánchez i el nostre president Oriol Junqueras. Sabeu sobradament que esta no és una campanya normal.
encara que nosaltres sí que som gent normal. Som persones dignes, pacífiques, democràtiques, que només reclamem allò que és nostre. Simplement la nostra llibertat per decidir el futur de la nostra gent i del nostre país. En canvi, no és normal com Esquerra hem de fer campanya. No tenim el nostre candidat a la presidència de la Generalitat fent campanya. No el podem tindre perquè està des de fa 46 dies injustament i indignament tancat a la presó d'Estremera. I això sí que no és normal, companys. Tot i això, no mos faran callar i continuem endavant fent una campanya mínimament normal. I ho fem gràcies a la implicació, al treball, a la tenacitat i a la voluntat de gent com la que avui ens acompanya aquí a la Ràpita. Cal que tinguem present estos dies i sobretot quan anem a votar el 21 de desembre que ens ho juguem tot. Ens juguem el futur del nostre país, però sobretot ens juguem el futur de la nostra gent. Ens juguem tindre una sanitat de qualitat perquè són ells qui es vanagloriaven d'haver acabat amb el sistema sanitari català. Per això no podem deixar més temps a les mans d'ells esta sanitat nostra perquè l'estan destrossant. Per tant, necessitem la república. I mos juguem que els nostres infants i joves tinguin una escola de qualitat, sí, en català, però també en castellà i en totes aquelles llengües que faci falta, com més millor. I això, l'escola de qualitat és una prioritat per a la República Catalana. I també mos juguem el futur del nostre Delta, perquè ja sabeu que igual que PP i PSOE i Ciutadans sempre han tingut predilecció per tirar endavant els transvasaments de l'Ebre i això no ho podran fer en la República Catalana. Mos juguem continuar patint la persecució d'este règim antidemocràtic que amenaça alcaldes i alcaldesses. Mos juguem mantindre els recursos dels nostres ajuntaments per retornar-los a la ciutadania en els millors serveis públics. Mos juguem la república i la defensa de la democràcia com a valor d'una societat pacífica i democràtica del segle XXI, que és el que som. En definitiva, mos juguem el futur de la nostra gent i no ho permetrem. El 21 de desembre és el moment apropiat per a fer el correcte, perquè com deia Martin Luther King, les nostres vides comencen el seu final el dia que guardem silenci sobre les coses que importen. Acabo i ha sigut, i hem de tindre molt clar, que ha sigut junts que ens hem sortit d'adversitats passades, en millors o pitjors condicions. Però és segur que només junts tornarem a sobreviure a qualsevol obstacle. Tingueu clar que nosaltres seguirem lluitant perquè el futur de la nostra gent és el més important. Confiem que esteu al nostre costat perquè sense vosaltres res té sentit. Així que el 21 de desembre hem de tornar a demostrar, com vam fer l'1 d'octubre en este pavelló firal, que la democràcia sempre guanya. Voteu Esquerra Republicana de Catalunya. Visca la Ràpita i visca Catalunya lliure! I ara vos deixo en la nostra candidata ebrenca, lluitadora social incansable i defensora de les nostres terres, la companya tortosina Irene Fornós. Bona tarda a totes i a tots. Només puntualitzar una cosa, sóc tortosina, però jo sóc de Vítem. Sempre hem de tindre clar dels nostres orígens quins són. Dit això, jo avui estic aquí, jo sóc de la gent que formo part del bloc de Catalunya Sí, aquella gent independent que han decidit sumar-nos al projecte d'Esquerra Republicana de Catalunya per a aquestes eleccions. I hem decidit fer-ho a Esquerra Republicana de Catalunya perquè este partit és la garantia de defensar la democràcia. Este partit és la garantia de fer república. I
i Esquerra Republicana de Catalunya és la garantia de ser un partit que continuarà lluitant per la defensa i per la llibertat del nostre país. El proper 21 de desembre, els catalans i les catalanes i també la gent de les Terres de l'Ebre hem d'anar a votar. Perquè el proper 21 de desembre hem de decidir qui mana a Catalunya. Hem de decidir si deixarem que manen els del 155, aquells que ara estan governant les nostres institucions en només un 8% de representació al Parlament. Hem de decidir si permetrem que ho faci la Inés Arrimadas, aquella que s'ompli la boca. Aquella que s'ompli la boca de despreci per a la Catalunya que tant ens ha costat de construir, la Catalunya que tant estimem, una Catalunya pròspera com la que ells no volen. Això ho hem de decidir el proper dia 21 de desembre. I la gent de les Terres de l'Ebre aquell dia també hem de decidir quin futur volem per a l'Ebre. Els del 155, els del Càstor, els del Pla Hidrològic Nacional, els que estan a favor dels trasbassaments. Ja ho dia no fa molt l'Albert Rivera, quan ens parlava de futurs trasbassaments. Els que poden permetre la vergonya més gran de corrupció i de falta de transferència feta al nostre territori. Quina vergonya el del Càstor, per favor, quina vergonya. No podem permetre que el dia 21 de desembre aquesta gent governi el Parlament de Catalunya. De l'Ebre ho hem de tenir molt clar, Esquerra Republicana és la garantia del futur per a l'Ebre. Esquerra Republicana de Catalunya és un partit que sempre ha treballat per i a favor de les Terres de l'Ebre i en defensa del nostre territori. Per això el dia 21 de desembre hem de votar Esquerra Republicana de Catalunya, aquell partit que vol un territori fort. I és per això que en aquestes eleccions volem presentar eines que han de servir per tirar endavant el nostre territori i fer-ho d'una forma més cohesionada i més forta. Volem desenvolupar la mancomunitat de les Terres de l'Ebre. Volem mancomunar els consells comarcals per tindre una veu forta del nostre territori. Una veu forta que pugui anar des dels 180.000 habitants que formem les Terres de l'Ebre cap amunt, cap a la Generalitat de Catalunya, cap al govern central o cap allà on faci falta. És necessària que tinguéssim aquesta eina de cohesió. Volem tirar endavant, creiem, amb l'impuls de la reserva de la biosfera. Ens l'hem de creure, ens l'hem de fer nostra. I des d'Esquerra Republicana de Catalunya treballem per dotar-la del màxim impuls institucional i tècnic. Volem, creiem, en el desplegament de la xarxa sanitària. Una xarxa sanitària que ha de permetre tindre uns hospitals i un servei sanitari com el que mereixem a les Terres de l'Ebre. I creurem, i apoyarem, i treballarem perquè s'aixequi el 155 que ens té parat l'impost nuclear. Un impost creat per la Conselleria d'Economia i Hisenda liderada per l'Oriol Junqueras i també amb el treball del company Lluís Salvador. Un impost que ha de permetre l'ingrés de 12 milions d'euros als territoris que partim les centrals nuclears. És per això que el dia 21 de desembre hem d'anar a votar Esquerra Republicana. El 21 de desembre està a les nostres mans decidir si volem 155 o decidir si volem república, si volem la llibertat de Catalunya i si volem futur per a l'Ebre. Ell és el cap de llista de la meva candidatura. Com abans ha dit, també per culpa del 155 està destituït igual que la resta de delegats del govern del territori. Ell és de Valls. En tots vostès, vos deixo a l'Òscar Peris. Veieu quina empenta que portem en aquesta llista? Una empenta imparable que segurament ens farà guanyar aquestes eleccions. Moltes gràcies. Bona nit, companys i companyes de les Terres de l'Ebre, repitencs i repitenques. Repitencs i repetenques que vau defensar com mai aquest espai el dia 1 d'octubre. Aquelles imatges que es van veure arreu del món i que molts de nosaltres contemplàvem astorats mentre éreu colpejats, gasificats i fregits a cops de pilota de porra i pilota de goma. Aquelles imatges van fer que jo mateix agafés un compromís i em prometés a mi mateix que em conjurés i que proclamés la República el més aviat possible el 27 d'octubre. Per tant, aquell 27 d'octubre va dedicat a tots vosaltres. Deixeu-me també que us digui que és un plaer i un orgull encapçalar aquesta llista, una llista que hem aconseguit per primera vegada que sigui una llista cremallera formada
per home o dona, o en funció de la demarcació, si l'encapçala, per exemple, el Dolors Bassa a Girona, la Meritxell Serret a Lleida, l'Oriol Junqueras a Barcelona, jo aquí a Tarragona, hem aconseguit que sempre hi hagi un home al davant i una dona al darrere, o al revés, una dona al davant i una dona al darrere. Perquè sense les dones no hi ha república. També aquesta llista garanteix i garantirà que hi hagi dos diputats, diputat i diputada, en aquesta nova legislatura, amb l'honor de que ens acompanyi en Lluís Salvador, company de govern que ha fet una feina ingent participant amb el desplegament de l'Agència Tributària de Catalunya, una agència que quan vam arribar a govern tan sols tenia 4 oficines i a hores d'ara en té 32, on hi havia només 320 treballadors i a hores d'ara ja frega la xifra de 800 treballadors. Un desplegament brutal, on també s'hi ha fet una feina enorme des del propi departament, ho apuntava l'Irana, per trobar solucions al territori, les solucions que han d'anar preparant el futur a partir del tancament quan es tanquin les centrals nuclears. Aquest impost el que farà serà revertir, sobretot, i engegar propostes al territori, perquè està molt bé que tinguem plans estratègics i que volem desenvolupar projectes de futur, però s'han de dotar econòmicament. I si no hi ha les propostes fermes econòmiques al darrere per desenvolupar-los, serà prou complicat tot plegat. També és un orgull que ens acompanyi la Irene, ja ho heu vist, quina empenta, quin repte, quines ganes. Ens anem a menjar el món, Irene, ens anem a menjar el món. Una persona que ve del món de la solidaritat, amb un projecte interessantíssim com el de casa vostra, és casa nostra, que segurament podrem ajudar en aquesta legislatura a tirar endavant. També crec que fora bo que explicar què faig jo aquí, com és que sóc el número 1 en aquesta llista, una llista doncs, que evidentment, amb unes eleccions il·legítimes, però que ens hi hem abocat de cap, perquè nosaltres, abans que independentistes, som demòcrates. Doncs bé, jo un dia, de fa 2 anys, rebo una trucada per telèfon, jo estava fent feina a la meva empresa, i rebo una trucada d'una veu coneguda, una veu afable, i em diu, escolta, en Peris, diu, t'hauries de posar al capdavant del govern aquí a Tarragona. Dic, collons. I sí, sí, va ser així. Diu, però m'ho has de dir a més en aquesta trucada, no tens temps ni per pensar, tu. Dic, ja hi pots comptar. Aquesta persona és l'Oriol Junqueras i Vies, empresonat a Estremera, sense poder veure la seva parella, sense veure els seus fills i sense poder passar el Nadal a casa. Llibertat! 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 Retornant al fil d'aquella trucada, és quan et comences a plantejar la responsabilitat que tindrem sobre la taula la gent que anem a govern. Com en aquesta llista, gent preparada que ja ha governat i sobradament capacitada per governar. Quan arribem ens trobem 650.000 persones a les llistes de l'atur. Aquest mes d'octubre ja estan a 415.000, amb polítiques socials i de treball activades del departament que encapçala la Dolors Bassa. També, durant aquest govern i sota aquest govern, s'ha liderat la inversió estrangera en aquest país. Mai s'havia invertit tant en aquest país sota un govern, recordem-ho, independentista, amb 72 diputats al Parlament de Catalunya. Sota aquest govern s'han liderat també les exportacions. Unes exportacions que afecten, evidentment, a tot el teixit productiu, des de les empreses grans i multinacionals, però fins i tot a les petites i a les mitjanes, les exportadores, els cellers, a infinitat d'empreses d'aquest país que tenen un teixit productiu tan ric i tan ampli. També hem aconseguit reduir el pagament a proveïdors. Si us en recordeu, quan vam entrar a govern, les queixes dels farmacèutics eren constants, sortien a tot arreu, i vam reduir aquest pagament de 52 a 30 dies a dia d'avui. Per tant, quan ens hi hem posat amb ganes, i que això de que diuen molts cops de que la gent d'esquerra no sabem governar, governem bé i governem amb escreix. Una de les obres que també m'agradaria destacar i que hem començat a encarrilar prou bé i aquest desembre en podreu gaudir tant nosaltres com la gent d'aquí de les Terres de l'Ebre és la tan reclamada UCI pediàtrica del Joan 23, una UCI pediàtrica que fins ara qualsevol incidència en aquest sentit de cures intensives havia d'anar a la Vall d'Hebron i això ho patíem des de les Terres de l'Ebre, des del Camp de Tarragona o des de les comarques del Penedès. Per tant, aquesta obra, una obra que es va posar entre cella i cella el conseller Comín, a hores d'ara, aquest mes de desembre, ja està en funcionament, en marxa, conjuntament amb el nou hospital Joan 23, que també serà un dels serveis pioners a la demarcació. Tot això també malgrat un espoli fiscal de 16.000 milions d'euros, no ho oblidem. Tot tampoc és tan fàcil, tot és complicat, però és que a més no disposar d'aquests 16.000 milions d'euros, que va reconèixer fins i tot l'altre dia el ministre Montoro, segueix sent una vergonya. I per anar acabant,
per anar acabant. Si el 21 de desembre volem que la demarcació que va des de les Terres de l'Ebre fins al Baix Penedès tingui un color i que no sigui el taronja, que tingui el color groc de la llibertat, el color groc d'Esquerra Republicana de Catalunya. Aquell mapa, aquella nit, s'ha de tenir de groc, perquè els vots que caiguin a dins de les urnes s'han de sentir retronar fins a Madrid, a les presons d'Estremera i de Soto del Real i del Calameco. Us demano que ens mobilitzem i que tinguem, sobretot, persistència, que persistim, perquè tenim fam de democràcia, tenim fam de llibertat i tenim fam de justícia. Visca la terra! I ara donem pas a un vídeo que ens han preparat els companys de producció. Primer ens van dir que no podíem votar. Després, que algunes ens havíem de quedar a casa. Ens deien que no tots érem iguals. I fins i tot, com havíem d'estimar. Avui voldrien que no prenguéssim partit, que miréssim cap a un altre costat. Ens diuen que hi ha coses que no es poden canviar i que no tenim dret a un futur més digne. Encara no ho han entès. La democràcia sempre guanya. Esquerra Republicana. Ara tinc l'orgull de presentar-vos a una persona que també ha fet una feinada important, una feinada enorme, ingent, reconeguda arreu, reconeguda a nivell internacional sobretot, i segur que ha fet aquesta feina tan gran perquè el primer que ha fet l'estat espanyol ha sigut tancar totes les delegacions del govern a l'exterior. Unes delegacions que han ajudat, evidentment, des de les oficines d'acció a l'exterior, a les missions comercials, tant allà com les que venen aquí, a poder liderar aquestes xifres d'exportació. És el primer que ha fet aquest govern. Aquesta persona, que fins ara, i l'ha presentat molt bé l'alcalde, com a conseller, com el conseller Romeva, jo crec que li ha de donar el títol de ministre de la futura República Catalana. Raül Romeva. Estimats repitencs i repitenques, gent de l'Ebre, amigues, amics, família en definitiva, i no ho dic en el sentit metafòric del terme, ho dic en el sentit literal del terme, moltes gràcies. Mireu, justament avui fa una setmana que sortíem 6 persones, dues del Calameco, quatre des d'Estremera, que els nostres familiars ens van poder venir a buscar, que ens van poder venir a abraçar finalment després d'un mes de captiveri, que ens van poder rebre i acompanyar-nos a casa, i havia de ser aquest dia, fa una setmana, havia de ser un dia de felicitat. Després d'un mes que us podeu imaginar que no ha estat fàcil, havia de ser un dia d'extremada felicitat, i no ho va ser. No ho va ser perquè, malgrat que òbviament ens va fer una il·lusió enorme poder fer això, poder sortir, però sobretot poder abraçar, poder fer petons aquells que hi estimem, i que aquells que ens estimen ens els poguessin fer nosaltres, i que no tinguéssim un vidre entremig que ens impedís aquest escalf, aquest contacte, i que no haguéssim d'estar pendents de quant de temps havíem de trucar i de quina trucada havíem de fer, totes aquestes limitacions a la llibertat s'havien acabat per 6 de nosaltres. Però no va ser un dia feliç perquè 4 persones romanien i romanen avui encara tancades a Soto del Real i a Estremera. I això fa que quan vam sortir ens vam conjurar a fer allò que en democràcia és absolutament imparable, que és sortir a guanyar. Perquè si d'alguna cosa depenem o depenen aquestes persones
el dia 21 és de que nosaltres guanyem aquestes eleccions. Si nosaltres no guanyem aquestes eleccions, serà molt difícil que puguin sortir, com serà molt difícil que puguin tornar les persones que estan a Brussel·les. I per què començo per aquí? Perquè aquests dies una cosa que m'ha sorprès és trobar-me gent que dubta, gent que porta anys manifestant-se, gent que porta anys sortint al carrer, gent que, com en aquesta plaça 1 d'octubre, va defensar i va rebre cops per defensar la democràcia, que dubtava. I això em va sorprendre. Em va sorprendre perquè, precisament, si alguna cosa no hauríem de dubtar en aquests moments, si no hem de tenir cap dubte, si hem de tenir la certesa absoluta que el que toca fer ara, que el que hem de fer ara, que el que només ens podem permetre fer ara de cara al 21 és guanyar, no podem dubtar, perquè no tingueu cap dubte que el 155 no dubta en absolut a destruir la unitat, la cohesió social, les llibertats i els drets fonamentals d'aquest país. Ells no dubten. I com que ells no dubten, no ens podem permetre el luxe nosaltres de dubtar. I és lògic, i vull començar per aquí, és lògic que en aquestes eleccions, òbviament, tothom tingui unes preferències o unes altres, i és legítim. I permeteu-me que comenci fent allò que potser en una campanya normal no s'estila gaire, que és reconeixent, agraint i saludant i encoratjant a gent com en Joaquim Forn, amb qui vaig compartir 32 dies de cel·la. Que no va en aquesta candidatura, però que per mi serà per sempre més un referent per moltes coses, però fonamentalment per una, per la seva humanitat. Com també ho són en Jordi Sánchez i en Jordi Cuixart. Un Jordi Sánchez i un Jordi Cuixart que han demostrat per activa i per passiva que són gent noble, que són gent honesta, que són gent pacífica, que són gent no violenta i que han liderat els moviments més massius i exemplars que s'ha pogut veure no només a Catalunya, no només a l'Estat, sinó a tota Europa, i que han estat un exemple també de civisme i de determinació pacífica i democràtica, com veu ser tots aquells que fa pocs dies éreu a Brussel·les patint fred i patint pluja, demostrant a Europa com volem fer les coses. Les dues persones que han liderat aquests dos moviments, que són en Jordi Cuixart i que són en Jordi Sánchez, segueixen avui i ja fa molts dies empresonats a Soto del Real, injustament tancats, injustament tractats, però sobretot injustament acusats de ser instigadors o motivadors de gestes, de gestos i de moviments violents. I això no només és injust, això no només és absolutament ignominiós, sinó que és radicalment mentida. I no ho permetrem, ni per activa ni per passiva. I, òbviament, permeteu-me que faci una paraula, unes paraules especialment sentides, emotives, per una persona que, de fet, és qui hauria d'estar tancant els actes, cadascun dels actes que fem arreu del territori, que, de fet, hauria de tenir la possibilitat de fer allò que sap fer també, que és estimar, que és abraçar, que és distribuir amor, que és distribuir fraternitat, que és distribuir precisament allò que tanta por fa a tots aquells que volen silenciar aquest poble, que és l'Oriol Junqueras. Libertad, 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 libertad,
l'Oriol Junqueras representa com ningú això que volem fer col·lectivament. L'Oriol Junqueras és qui en el seu moment va obrir els braços, va obrir aquest cor tan immens que té, va abraçar gent de tradicions i d'orígens molt diversos i ens va dir: aquesta és l'hora d'anar juntes, d'anar junts per construir un projecte que vagi molt més enllà dels límits i de les fronteres d'un sol partit. Aquest és l'home que ens va venir a buscar gent que veníem fins i tot de llistes adversàries políticament, que ens va abraçar i ens va dir: deixem-nos estar de diferències i sumem per construir col·lectivament un projecte no només de país, sinó sobretot de societat, que abraci a tothom, que no vagi contra ningú, en la que tothom s'hi pugui sentir còmode, indiferentment d'on vingui, de com senti, de quina sigui la seva llengua, de quin sigui el seu origen i fins i tot de quin sigui el seu passat. Va ser l'Oriol Junqueras qui va fer possible aquesta apertura. És l'Oriol Junqueras que avui fa por a l'Estat, perquè és l'Oriol Junqueras la garantia de que aquesta transversalitat, que és representativa del país, de la societat que nosaltres volem construir, és precisament la que no volen que es vegi, que entenguin, que coneguin i per tant que estimin des de l'altra banda que en aquests moments ens atenalla. És l'Oriol Junqueras que volen tenir silenciat. I és per això... I és per això que impedeixen que avui el puguem escoltar. Ni tan sols que pugui ser present per via telemàtica. No volen que l'escoltin, però sobretot no ens permeten abraçar-lo, no ens permeten tocar-lo. Per això, si hem de tenir molt clara una cosa, entre moltes altres, o fins i tot sobre moltes altres, és que el dia 21 hem de guanyar per garantir, per permetre, per fer absolutament impossible que permetin tenir encara tancades aquestes quatre persones, sigui a Estremera o sigui a Soto del Real. No ho perdem de vista en cap moment. Però segon missatge, i crec que aquí és un espai especialment adequat per transmetre'l. Mireu, com sabeu, per vincles familiars, jo hi tinc una tirada i una proximitat molt gran. I no només la tinc per vincles familiars, sinó també personals. I aquesta proximitat me l'heu fet sentir cada dia, tancat a la presó d'Estremera, en tantes i tantes i tantes cartes que m'heu fet arribar. Molta gent que no ens coneixem personalment, ens coneixíem indirectament, a través d'una persona que entendreu que per mi és molt important, que és el meu pare. Heu estat molta gent, i avui encara ho feu, i cada vegada que em trobo gent pel carrer, que és de les Terres de l'Ebre, m'ho recorda. I m'heu fet sentir molt proper a vosaltres, precisament per la manera com heu fet sentir també proper al meu pare. Són moltes les coses que han passat aquests mesos, i especialment aquests últims dies, i són moltes les emocions que han anat quallant i acumulant-se al llarg de, tots aquests dies. Però és especialment important constatar com l'estima i l'amor de tanta gent, l'estima i l'amor de tantes persones, de tantes bones persones, es pot canalitzar de la manera com l'heu canalitzada aquí. Les mobilitzacions, la carta que vaig rebre de la Lira Empostina, que va fer que m'emocionés, les cartes que he rebut de tanta gent que heu acompanyat el meu pare en tants i tants actes, quan parla amb vehemència i amb convicció de com han de ser i seran les pensions del futur, de tantes i tantes persones que heu fet arribar a través d'aquests missatges com havíeu acollit a una persona que venia
d'una altra part del territori, és el que a mi em demostra que aquest és un país, no només una societat, és un país d'acollida. I aquells qui pretenen construir el relat de l'exclusió són precisament aquells que tenen por, aquells que tenen dubtes, aquells que fins i tot estan en contra de l'acolliment, sigui de persones que venen d'altres parts del territori o siguin de persones que venen d'altres parts d'Europa i del planeta. I si alguna cosa hem demostrat en aquest país és que aquí hi cap tothom i no se n'ha d'excloure ningú, vingui d'on vingui i hagi vingut com hagi vingut. I això és el que fa gran aquest país, això és el que fa gran aquesta societat, això és el que us fa grans a vosaltres aquí a les Terres de l'Ebre, i això és el que fa tan necessari que avui en una terra i en un país que ha patit tant i que ha patit sobretot una guerra amb la manera més brutal com es pot arribar a patir una guerra, estigui avui construint sobre les cendres d'aquesta guerra una societat cohesionada, una societat unida, una societat sense voluntat de venjança i amb voluntat de perdonar, però sobretot amb voluntat de recordar, perquè allò que va provocar aquella guerra del 36, que encara avui perdura, persisteix en els rius i en els vorals i en els camps, sigui per sempre més una xacra del passat i comenci a construir-se l'oportunitat d'aquesta república nova que hem de començar a treballar. Què passa? No sé si això té a veure amb mi o és un problema tècnic, en tot cas. Ah, se fos un llum. Escolti, aquest país ha superat coses molt més difícils que un llum fos. Per tant, que no es preocupi això. Aquest país ha superat situacions absolutament adverses. No és un tema menor. Però sobretot el que li agrada a la gent, el que jo constato quan parlo amb vosaltres, quan escolto, quan llegeixo les vostres cartes, no és en cap cas recança, no és en cap cas odi, no és en cap cas animadversió cap a res i cap a ningú. És il·lusió, és optimisme, és voluntat de construir, és esperança. I tot això té molt a veure amb això que ens explicava la Irene i amb això que ens explicava l'Òscar. No només sabem d'on venim, no només sabem com hem d'afrontar aquest passat, no només sabem el deute que tenim davant d'aquest passat i com hem de saldar comptes davant d'aquest passat. Sobretot, el que sabem és quin país volem construir, quina república volem construir, quina és la societat que hem de construir perquè tot això que diem que sigui necessari, que sigui possible, sigui finalment una realitat. I tot això passa per gent i equips de gent que s'ho creguin, que tinguin bagatge, que tinguin cultura de govern i que tinguin cultura de carrer, que tinguin cor i que tinguin cap, que tinguin emoció i que tinguin els peus a terra. I això avui és el que aquesta candidatura, aquesta llista d'Esquerra Republicana de Catalunya garanteix, com cap altra, davant dels reptes ingents que tenim en aquests moments a curt, a mig i a llarg termini, a Catalunya i arreu del món. És aquesta mirada transversal, és aquesta mirada global, és aquesta mirada transgeneracional la que ha de permetre que puguem no només guanyar les eleccions el 21, sinó que a partir del 22 comencem a construir un país, el país, la república, que aquesta gent, que totes vosaltres, que tots vosaltres us mereixeu. I amb això acabo perquè m'agradaria donar la paraula a una persona amb qui hem compartit govern. Perdó, no sé si em tocava el... Sembla que... Sí, oi? Em toca el... Perdoneu, és que normalment em toca tancar. I com que tanques no has de donar la paraula a ningú, però avui no. I per tant, tenia un dubte amb l'escaleta que me l'hagués hagut d'estudiar. Però en qualsevol cas, en qualsevol...
En qualsevol cas, és sempre un plaer i és un honor poder cedir la paraula, poder cedir el testimoni, i quan ho pots fer amb la persona amb què jo ho faré ara, encara més. Quan vam iniciar aquest projecte plegats al govern, sabíem que teníem davant nostre reptes molt complicats. Alguns ens deien que eren impossibles. Alguns no creien que fóssim capaços de dur-los endavant. Però hi havia un equip de gent absolutament determinada, absolutament convençuda, però sobretot absolutament decidida a fer-los possible, que ens va demostrar per la via dels fets, no de les paraules, que quan una persona creu i vol i desitja, però sobretot quan té tanta necessitat de fer una cosa, la fa. I això s'ha fet, sobretot, i en gran mesura, gràcies a gent com el Lluís Salvador. Gràcies, Raül. Molt bona nit a tothom. La veritat és que fa molt de goig este pavelló avui ple a rebossar, com també ho estava el passat 1 d'octubre. Moltes gràcies avui a tots per acompanyar-nos i per, entre tots, escalfar aquest ambient que malauradament, sovint aquestes últimes setmanes, ha estat massa gelat, i entre tots ens hem de fer costat, entre tots ens hem d'anar acompanyant per tornar a agafar la il·lusió que aquesta gent ens han fet perdre, per tornar a agafar l'engrescament, per tornar a fer d'aquest procés, d'aquest camí que estem fent, com una festa i com un camí cap a la victòria. Escolteu, és un orgull avui, com a repitent, que puguem fer aquest acte central de campanya d'Esquerra Republicana i de Catalunya Sí a les Terres de l'Ebre, aquí al meu poble. I és un orgull perquè és una campanya absolutament transcendent, no només per al país, sinó també, com comentava abans Irene, també és absolutament transcendent per al futur d'aquestes terres, per al futur de les Terres de l'Ebre. Però sobretot també és un orgull poder avui comptar aquí entre nosaltres, a companys i a bons amics de la dimensió nacional, de la talla humana i professional del Gabriel Rufián, del Raül Romeva i de l'Òscar Peris. Són persones que este país té la possibilitat d'haver engrescat, d'haver possibilitat de que s'hi posessin a treballar per la cosa pública, i és un absolut honor que avui puguen estar aquí. I especialment moltes gràcies, en Raül, pel teu compromís. Tens les esquenes amples, però en les teues esquenes has aguantat la pressió i tota la responsabilitat de 2 milions de persones que van tenir l'oportunitat d'anar a votar el passat 1 d'octubre. Moltes gràcies, Raül, moltes gràcies també al teu pare. Com comentava també abans Josep, el nostre alcalde, també avui és una satisfacció poder fer aquest acte aquí en este pavelló firal, un pavelló que hem tingut l'oportunitat de fer moltes coses durant aquests últims anys aquí al nostre poble, però segurament recordarem tota la nostra vida, i ho recordaran també els nostres fills, que aquí, i ho recordarem entre altres coses, perquè Josep se n'ha assegurat i el nostre ajuntament se n'ha assegurat de que quan sortim al carrer aquesta plaça immensa que tenim aquí davant avui porta el nom de l'1 d'octubre. I és important. I és important que posem en valor i que recordem la gran importància i la gran transcendència que per a la història del nostre país va tenir aquell dia i va tenir aquell repte. Un dia que segurament passarà a la història d'aquest país, un dia que va generar sentiments absolutament contradictoris, sentiments de satisfacció, sentiments
d'orgull, però al mateix temps, evidentment, molt de dolor i molta tristor. Però de ben segur que, vist en perspectiva, este país ha arribat fins aquí, ha arribat fins al segle XXI, contra tots els pronòstics, quan molts dels països com el nostre, al llarg de la història, s'han perdut, han perdut la seva llengua, han perdut la seva identitat. I Catalunya no l'han perduda. I no l'han perduda perquè, tot i les moltes derrotes que hem sofrit, ens hem tornat a aixecar, hem tornat a caminar i hem tornat a posar damunt de la taula la nostra valentia per aconseguir que algun dia, més pront que no pas tard, aquesta generació puguem aconseguir la independència del nostre país. I ho he dit en altres ocasions, però avui toca repetir-ho. Mai, mai, mai en la vida ens havíem sentit la gent d'este poble tan orgullosos de ser rapitencs i de ser rapitenques. Moltes gràcies a tots, a les 80 persones. Moltes gràcies a les 80 persones que us vau trencar la cara, literalment, que us van trencar els braços, que us van copejar per demostrar la fidelitat d'aquest territori, d'aquest poble, a la llibertat, la fidelitat i el compromís de la democràcia i la nostra lleialtat en el futur d'una Catalunya independent. Escolteu, avui també, tot i aquesta satisfacció i aquest orgull, no deixa de ser un dia trist. I per a mi és un dia trist, són uns dies tristos, que avui aquest partit, que té 86 anys d'història, hagi de fer una campanya electoral en un lema que parli de democràcia, és lamentable. És molt trist que després de 42 anys d'haver mort Franco, d'haver mort el dictador, anava... l'anava a dir grossa, però hi ha mitjans de comunicació i no cal... Després de 42 anys d'haver mort el dictador, després de 42 anys d'una suposada democràcia, que avui haguem de tornar a fer una campanya electoral reivindicant la democràcia, és trist i és lamentable, i que avui haguem de fer una campanya electoral censurant els nostres mitjans de comunicació, en una junta electoral que prohibís els colors, que fa traure les pancartes simplement per dir democràcia, simplement per dir llibertat, com les que van penjar els nostres companys del Departament d'Economia el dia que vam ser detinguts, van penjar a la façana dos pancartes, una que posava democràcia i una que portava llibertat. I la junta electoral esta setmana passada, les ha fet traure, perquè diuen que són partidistes. I és cert, tenen raó, són partidistes. Són partidistes perquè som uns partits que defensem la democràcia i la llibertat, i hi ha altres partits que defensen tot el contrari, i és lamentable que avui haguem de fer, com feia moltes dècades que no passava, tenint el Palau de la Generalitat buit. Buit dels seus representants legítimament escollits pel poble de Catalunya, i és lamentable i és humiliant que avui tinguem altra vegada, després de moltes dècades, presos polítics i exiliats polítics. Però escolteu, aquesta no és la primera vegada que fem un acte d'aquestes característiques en este pavelló firal. Ja n'hem fet uns quants actes importants de campanyes anteriors, i havien tingut la gran sort en altres campanyes de que, com comentava el Raül, aquest acte el tancava l'amic Oriol Junqueras. I avui l'Oriol no podrà ser-hi aquí, com segurament li hagués agradat moltíssim, perquè entre altres coses, com ja sabeu, i se li nota, és de bon menjar, i aquí sempre intentem quedar ben ell. I com sap la gent de tota Catalunya, en este poble és on se menja millor de tota Catalunya. Però avui... i és indignant que avui l'Oriol no pugui estar aquí, perquè
que una bona persona com ell, que un pare de família, que un home honrat, honradíssim, que ha estat i és el president d'un partit que té 86 anys d'història i que mai en els seus 86 anys d'història ha tingut ni un cas de corrupció, mai este partit ha tingut tancat a la presó a ningú. Mai hem tingut tancat a ningú a la presó per corrupció de caràcter polític. Això sí, hem tingut desenes de milers de companys tancats a la presó per lluitar per la República, per lluitar per la democràcia i per lluitar per el nostre país. Però suposo que el que més ens indigna a tots és que qui l'hagi posat a la presó és un estat. És un estat que està governat pel partit més corrupte de tota Europa. Per un partit... Per un partit que avui, com bé sabeu, té pràcticament 1.000 càrrecs imputats per haver posat la mala caixa, per haver robat, per haver provocat frau fiscal. I és un estat... que està presidit per un tal M. Rajoy, un senyor que ha cobrat sobresous en negre. Un senyor que ha cobrat sobresous en negre i ha quedat demostrat llargament amb els diversos judicis que ha estat implicat. És un senyor que ha presidit un partit que ha quedat demostrat que tenia una comptabilitat en negre, que pagava les seues campanyes electorals a través de donacions il·legals, d'un partit que cometia sistemàticament frau fiscal i que se saltava a la torera totes, i segurament se salta a la torera totes les lleis de control dels diversos partits polítics. I esta justícia espanyola, que en lloc d'estar passant comptes amb el senyor M. Rajoy, està passant comptes en gent honradíssima com és l'Oriol Junqueras. I en ells... I en ells no els ho apliquen, el 155. En ells se veu que els ho apliquen, el 156. Allò tan monàrquic de esto se ocupaba mi marido, o que di el Rajoy de esto se ocupaba mi contable. Este senyor que té el mèrit de ser el president d'un estat que s'ha saltat més directives comunitàries europees, i això significa que s'ha saltat més lleis europees. Un senyor que té tots els rècords d'haver incomplit no només les lleis europees, sinó també les seues pròpies lleis. Un senyor que s'ha rebentat els 67.000 milions d'euros que hi havia en el fons de reserva de la Seguretat Social, posant en risc... posant en risc les nostres pensions, les pensions dels jubilats catalans i també les pensions dels jubilats espanyols. I el senyor García Albiol, que tant li agrada parlar de pensions, hauria de dependre que avui la caixa de pensions espanyola està a zero gràcies o per culpa de la seva nefasta gestió. I és de senyor que no complirà els objectius de dèficit pressupostaris ni per equivocació, i és de senyor que continua en estos moments incomplint la llei de morositat i pagant als seus proveïdors més enllà dels terminis que la seva pròpia llei indica, i és de senyor que ha compartit Consell de Ministres durant l'època de l'Aznar en un munt de senyors que avui estan tancats a la presó per haver posat la mà a la caixa i per haver defraudat a la hisenda espanyola. Este senyor que quan va i està governant ha aprovat les amnisties fiscals indultant a milers de grans defraudadors, a milers de grans delinqüents. I este senyor avui, en tot este currículum fantàstic de mala gestió econòmica, avui manté intervinguda la Generalitat de Catalunya i, com ens indica cada setmana, la mantindrà intervinguda en un futur si els catalans no votem normal. I manté, lamentablement, a la presó a un conseller d'Economia, el vicepresident del nostre govern, que ha demostrat en escreix ser el millor conseller d'Economia que ha tingut el nostre país en la seva història.
Quan vam assumir des d'Esquerra Republicana i especialment Oriol Junqueras i l'equip que l'acompanyàvem la gran responsabilitat de presidir, de liderar el Departament d'Economia del Govern de la Generalitat, més de quatre estaven convençuts que estaven donant-nos un caramel enverinat i que no ens sortiríem i que ens estrellaríem i que es demostraria com ells estan convençuts de que aquí només poden governar este país uns. I hem sigut capaços, i l'Oriol ha sigut capaç, només en 20 mesos de demostrar que això no és així, que hem donat la volta a una situació econòmica complicadíssima que tenia el govern de la Generalitat de Catalunya. Vam agafar els pressupostos del 2015 en un dèficit del 2,9% i només en dos anys tancarem aquest exercici. Les previsions que avui tenim és de tancar-ho en un 0,6%. Això vol dir... Això vol dir reduir el dèficit anual de la Generalitat de Catalunya en 4.600 milions d'euros. Això és el 20% del pressupost del govern de la Generalitat de Catalunya. I això és fonamental i és molt important, perquè aquests 4.600 milions d'euros menys de dèficit els hauran de pagar els nostres fills. Això no és debades, els hauran de pagar les futures generacions i, per tant, hem sigut capaços, sense fer retallades, a partir de la bona gestió, posar al seu lloc, posar al lloc, en aquests moments, de les millors comunitats autònomes de l'Estat espanyol. I si ens intervenen a nosaltres, que ens expliquen de per què no intervenen les comunitats autònomes del Partit Popular que no estan complint els objectius que ells mateixos han fixat com a dèficit. I la bona gestió de l'Oriol al capdavant d'aquest departament, al capdavant del Departament d'Economia, ha ajudat aquest país a que avui estem pagant a 26 dies els nostres proveïdors, que avui hem passat del 24,5% d'atur al 12% que acabarem aquest any 2017. I s'ha conduït aquest país a batre els rècords de tràfic dels nostres ports, dels nostres aeroports, a xifres rècord en exportació, en turisme i en inversió de caràcter industrial. Escolteu, i a més, com també comentava l'Oriol, l'Òscar, hem construït una hisenda catalana que, a diferència de la seua, avui és molt més competitiva, molt més competent per perseguir els grans defraudadors fiscals que ells amnistien. I com també hem vist, malauradament, una de les coses que segurament a tots ens ha afectat més és el que estan fent amb el major Trapero. És el que estan fent amb un dels directius de la policia europea més reconeguts a nivell internacional. I ells no li han perdonat que els hagi deixat en ridícul, que els hagi deixat en evidència, com tampoc li han perdonat a l'Oriol Junqueras. No tenen vergonya. Escolteu, deixeu-me acabar en un missatge en clau territorial, tot i que abans l'Irene n'ha parlat molt bé. Avui les enquestes diuen que la demarcació de Tarragona, la victòria està en mans o d'Esquerra Republicana o de Ciudadanos. Recordem a tothom que els senyors de Ciudadanos, per molt que es vistisquen de taronja, per molt que vagin de moderns, han fet president de l'Estat espanyol el partit més corrupte d'Europa. Ho hem de recordar perquè ells són responsables i còmplices de que avui l'Estat espanyol estigui governat pel Partit Popular. I a més, com tots sabeu, són una gent que per arribar a les Terres de l'Ebre necessiten GPS, perquè no saben ni on som. Sabeu, els de la primera fila no respongueu, sabeu quants de regidors té Ciutadans als 52 pobles de les Terres de l'Ebre? Ni un regidor, ni una candidatura, i quan mires la seua llista, la demarcació de Tarragona, les Terres de l'Ebre ni apareixen.
Siguem de molt conscients que el 21 de desembre mos ho juguem tot, mos juguem la república, mos juguem les nostres institucions, mos juguem l'escola catalana, la nostra policia, els nostres mitjans de comunicació, mos juguem totes les polítiques socials ambicioses que hem tirat endavant durant aquests últims 20 mesos, però sobretot, sobretot, també la gent d'aquí mos juguem les Terres de l'Ebre. Wade, l'Irene, els partits del 155 són els del trasbassament, són els del Càstor, són els del cementeri nuclear, són els que mos cobren els peatges per a després rescatar les autopistes radials de Madrid. Són els que han aturat, els que van aturar el desplegament de les vegueries, els que van suspendre per dos vegades l'impost nuclear, un impost que és fonamental per a que puguem ajudar al nord de la Ribera d'Ebre, a la Ribera d'Ebre, els municipis de caràcter nuclear, uns municipis que han fet una solidaritat enorme en el conjunt del país, produint l'energia que consumís pràcticament tota Catalunya. I no ens podem permetre, per dignitat de país, que el dia que es tanquen les centrals nuclears haguem de tancar també la comarca. I avui... I avui... Deixeu-me recordar també una cosa que per anunciada no deixa de ser molt negativa. Esta nit Ercros a Flix deixarà de produir clor. Després de més de 100 anys de produir clor, avui Ercros tanca la seva planta de Flix i deixa a la comarca, a la Ribera d'Ebre, en una situació molt lamentable. Per tant, dotar-nos d'instruments com el fons nuclear és absolutament imprescindible per a fer que aquest país molt sentiguem de tots i que puguem construir un país equilibrat, un país igualitari, visquem on visquem del nostre país. Escolteu, en aquests dos mesos, només en dos mesos d'aplicació del 155, aquesta gent han desmuntat la delegació del govern de les Terres de l'Ebre i han reactivat els trasbassaments. Hem d'omplir el proper dia 21 de desembre les urnes de boig. En aquestes terres no podem quedar-nos ningú a casa. Hem d'omplir-los de boig de dignitat, de boig de democràcia, de boig de llibertat. Si no, ho arrasaran tot i especialment arrasaran en el nostre riu i arrasaran en el nostre territori. Escolteu, hem de guanyar i guanyarem per la Joana, pel Lluc, pels fills de l'Oriol, pels fills dels Jordis, pels fills del Quim... Guanyarem pels seus fills, però també, sobretot, guanyarem pels nostres fills, perquè necessitem deixar-los un país molt més digne i molt més lliure. Moltes gràcies, visca Catalunya i visca la República. Sabem que abans que nosaltres, molta altra gent ha resistit per fer que nosaltres estéssim aquí. I per ells, la victòria que nosaltres anhelem va ser impossible. I la seva victòria va ser resistir. I la seva victòria va ser donar-nos a nosaltres l'oportunitat de guanyar. Som nosaltres qui volem guanyar perquè som conscients que les generacions que ens succeiran viuran en un país més lliure i més just si nosaltres fem la feina que ens correspon. I nosaltres sí que podem guanyar. I és la victòria que nosaltres volem pel nostre país, la llibertat i la justícia social que volem pel nostre país. Allò que donarà sentit a l'esforç d'aquells que van resistir i que donarà sentit a la vida d'aquells que vindran darrere nostra. Tenim una gran responsabilitat sobre les nostres espatlles i estic segur que la volem assumir i que l'assumim carregats d'orgull i carregats de sentit de la responsabilitat. Nosaltres som independentistes, som gent que vol la justícia social,
Som gent ambiciosa, som gent que som conscients de que el camí potser encara serà molt més llarg del que voldríem. Som gent que no es rendeix, que no es cansa i que quan es cansa no ho diu. Som els fruits de moltes derrotes. També estem convençuts que som la llavor de totes les victòries. Visca Catalunya! Com suposo que heu adivinat, este vídeo no és un streaming ni està en directe en estos moments des d'Estremera. Si no recordo malament, este vídeo és de l'1 d'octubre de l'any 2011, de fa pràcticament ja 6 anys, a Girona, quan va agafar la presidència, el dia que va agafar la presidència d'Esquerra Republicana. Escolteu, i clourà este acte... El trobo, està allà davant. Clourà este acte l'amic Gabriel Rufián, un xicot... Repitencs y repitencas, buenas tardes querellados y querelladas, buenas tardes ciudadanos de la República Catalana, bienvenidos. Muchas gracias Jordi Turull, muchas gracias Josep Rull, muchas gracias Dolors Bassa, muchas gracias Meritxell Borràs, muchas gracias Carles Mundó, muchas gracias Raúl Romeva, muchas gracias Joaquim Forn, muchas gracias Joel Salvador y muchas gracias Oriol Junqueras porque representáis el orgullo de este pueblo que es mucho mejor de lo que creen los carceleros del 155. En pabellones como este se sabe mejor que ningún sitio, en barrios como este y en ciudades como esta se sabe mejor que ningún sitio. Pero la gente, los pueblos, no come banderas, la gente no come patria. Si la inmensa mayoría de este pueblo está en esto, no es ni más ni menos que para recuperar el país que nos robaron hace 80 años. Y aquí se sabe mejor que en ningún sitio. Pero un país, una patria, una república no es una bandera. La gente no come banderas, como dice el inmenso Joan Tardà, por muy tricolores o por muy esteladas que sean. Para nosotros, una patria, tal y como nos enseñaron en barrios y ciudades como esta, y tal y como nos enseñaron hace 80 años, no es ni más ni menos que las precarias, las autónomas, las pequeñas empresarias, las exiliadas, aquellas que no llegan a final de mes con una pensión miserable. Una patria son todas aquellas que cogen un rodalías miserable cada mañana y cada tarde en cualquier pueblo de este país. Una patria son aquellas que son golpeadas y asesinadas en su casa. Ni una más, os queremos vivas. Una patria son todas aquellas... Una patria son todas aquellas que están en CIEs de la vergüenza simplemente por su color de piel. Y una patria son aquellas que llevan 80 años esperando dignificar la memoria de 120.000 personas en cunetas. Y esa patria aquí se ganó el 1 de octubre. Y esa patria se proclamó
el 27 de octubre. Y esa patria se defiende el 21 de diciembre. Aquí entraron a sangre y fuego. Aquí nos molieron a palos. El 21, recordadlo, porque les tenemos que moler a votos. Y el 22 os preguntarán, ¿y qué hacemos? ¿Qué queréis hacer? Y nosotros diremos, hacer república. Y ellos dirán, ¿y eso de qué va? No habéis hecho nada. Y vosotros podéis decir, y leo, queremos hacer una ley de horarios comerciales, queremos hacer un impuesto a la banca, queremos hacer un impuesto a las nucleares, queremos hacer una ley de consultas populares, queremos hacer un comisionado de la transición nacional, queremos hacer un impuesto a los operadores, queremos hacer una hacienda propia, queremos hacer un impuesto a las nucleares, a la banca, queremos hacer leyes contra la pobreza habitacional, energética e infantil, y queremos parar el fracking. Eso es lo que se hace en el Parlamento de Cataluña y eso es lo que paró el Tribunal Constitucional. Nosotros soñamos, pero nos tomamos muy en serio nuestros sueños y les decimos al resto del Estado y le decimos a aquel país de países que se llama España que la amenaza no somos nosotros. La amenaza es el club de los carceleros, la amenaza es el club del 155, la amenaza está en Moncloa, está en Ferraz y está en la sede de Ciudadanos y no está aquí ni en mítines como este. Nosotros les decimos que lo que odia España no es el amarillo de nuestros lazos cerca del corazón. Lo que odia España es el amarillo en los nombres de corruptos de los papeles de Bárcenas. Tres mensajes. El primero para el Frente Nacional Naranja. Para la falange naranja del Partido Popular, para el partido del IBEX 35, el primer mensaje va para IBEX Arrimadas. Si lo normal es salir pitando de un parlamento para no condenar el franquismo. Si lo normal es votar día sí y día también con el partido más corrupto de Europa. Y si lo normal es querer condecorar a los salvajes que nos apalearon el 1 de octubre, nos enorgullecemos de ser anormales. El segundo mensaje es para gente con la que tenemos mucho en común, para la gente fraternal, para gente que dice que puede y quizá no quiere. El segundo mensaje es para Podemos, para los comunes. Las únicas explicaciones que tienen que dar los 10 de Estremera, de Alcalá Meco y de Soto del Real es a sus hijos, no a Ada Colau. Porque al fascismo no se le duerme, al fascismo se le combate y se le destruye, y eso se hace autodeterminándose. Y un mensaje directo al compañero Xavi Domènech. Hoy nos proponía un tripartito con el PSOE. PSOE, Pedro Sánchez os engaña. Nosotros
Nosotros le decimos, compañero, en Esquerra Republicana no pactamos ni con carceleros ni con expoliadores. Porque la fraternidad no es decirle a un pueblo que espere. La fraternidad no es decirle a un pueblo que espere a que tú ganes. La fraternidad es dejarle ganar, si puede ganar. Y este pueblo ya lo ha hecho. Y nosotros somos tan fraternales que decimos sin ningún tipo de problema: ¡Viva Andalucía Libre! ¡Gora Euskal Herria Eskatuta! ¡Viva Galicia Feibe! ¡Visca els Països Catalans! Ara el del CNI estarà content, Lluís? També le decimos al pueblo español, españoles, los que os engañaron con el 11M, los que os engañaron con el Prestige, los que os engañaron con Irak, los que os engañaron con la Gürtel, los que os engañaron con el rescate bancario, los que os engañaron con Rato, los que os engañaron con Bárcenas y los que os están engañando con 900 más, quizás os están engañando también con Cataluña. Porque... Porque sois la única amenaza al régimen del 78. Sois la única amenaza a un status quo indigno e indecente. Porque cuando os digan aquello de la culpa es de Rajoy, si se va Rajoy, todo cambia, podéis decir enhorabuena, porque eso significa que tienes convencido al PSOE, a Ciudadanos, al Tribunal Constitucional, a la Fiscalía y a la Brigada Mediática Aranzadi que les protege. Cataluña, la República Catalana, es la única amenaza a un status quo indigno e indecente, donde un cara al sol en entierros de fascistas es normalidad. Pero cantar un visca Cataluña lliure es perseguido. Sois la única amenaza a un status quo indigno e indecente en el que llevar unos grilletes a un congreso es una falta de respeto. Pero... llevar unos grilletes a un congreso es una falta de respeto, pero ponérselos a la mitad de nuestro gobierno en la espalda, dentro de un furgón policial, mientras los paseas por Madrid, es normalidad. Sois la única amenaza a un status quo indigno e indecente en el que llevar una impresora al Congreso es una falta de respeto. Pero en cambio, que Soraya Sáenz de Santa María mande a la Guardia Civil a imprentas y registre a trabajadoras en busca de peligrosas papeletas es normalidad. Sois la única amenaza a un status quo indigno e indecente en el que si se le dice a Mariano Rajoy a los ojos saque sus sucias manos
de nuestras instituciones es una falta de respeto. Pero en cambio, que detengan, como estaban deteniendo en ese mismo instante amigos nuestros, a compañeros nuestros de partido, frente a sus hijos, eso es normalidad. Nosotros decimos que no. Me sabe mal, pero no rompéis nada. Votar una urna, una papeleta, no rompe nada. Y mucho menos un país que ya está roto. No permitáis que os digan que estáis rompiendo un país. Porque lo que rompe un país es tener a 750.000 familias sin ingresos. Lo que rompe un país es tener a 800.000 personas sin asistencia sanitaria. Lo que rompe un país es tener un 32% de pobreza infantil. Lo que rompe un país son 500.000 desahucios los últimos 8 años. Y lo que rompe un país es un 50% de paro juvenil. Y no que vosotros votéis. Lo digo aquí también, donde hay un montón de gente que ya peina canas. Tampoco permitáis que os digan que esto es imposible. Lo imposible es que un registrador de la propiedad de Santa Pola, M. Rajoy, que aquí a duras penas gana el dignísimo Pacma, gane elecciones en tu país. Eso es imposible. Aquí no las gana. Aquí tiene una sola alcaldía conjuntamente con su marca blanca. Pero es que lo imposible ya lo hicimos. Ya se hizo aquí. Y ya lo hicisteis algunos de vosotros. Ya llegar a barrios como este, donde solamente había barro, y tener un techo con las manos. Aquello era imposible. No permitáis que ganar un país os digan que es imposible. Esquerra Republicana, que sois vosotros, tiene 86 años de historia impoluta. Esquerra Republicana quiere ganar estas elecciones a los carceleros del 155. Esquerra Republicana le quiere ganar las elecciones al Frente Nacional Naranja. No pidáis perdón por ello. Ganaremos. No nacimos para ser vencidos. No nacimos para ser vencidos. Esta generación ganó para vencer donde tantos otros habían perdido. Cuando os digan que sois radicales, cuando os digan que sois unilaterales, decidles que lo unilateral es sacarle un ojo a Rull Español, que lo unilateral es liarse a palos, y que el unilateral es querer que te gobiernen carceleros. Pero cuando os digan que sois radicales, recordad una historia que a mí me gusta contar estos días. En San Vicenç dels Horts, el pueblo de nuestro amigo, compañero y presidente Oriol Junqueras, hay un montón de carteles con las caras de los presos políticos, como tantos otros. Cada vez que os digan que sois muy radicales, acordaos de que en San Vicenç dels Horts hay un montón de carteles con las caras de los presos políticos, menos uno: Oriol Junqueras. Y si no hay un cartel de Oriol Junqueras en su pueblo, es para que su hijo
no pregunte que de qué va eso. Cada vez que os digan que sois muy radicales, acordaos de la cara de Rivera, de Rajoy y de Sánchez e Iceta bailando frente a todo eso. Cuando crean que no lo haremos, persistiremos. Cuando crean que marcharemos, persistiremos. Cuando crean que lloraremos, persistiremos. Cuando crean que no votaremos, persistiremos. Y cuando crean que no ganaremos, persistiremos, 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 persistiremos. Y ganaremos. Ganar, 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 ganar y volver a ganar, y ganar, y ganar, y ganar, y volver a ganar. Y ahora, acabo haciendo algo que, siendo normales, estando en normalidad, se debería hacer. Ahora vendrá, ahora subirá a este escenario un amigo, un compañero, el presidente de Esquerra Republicana, Oriol Junqueras. Mira'm els ulls, em sents bategar el cor. Em sents bategar el cor. Caminarem cercant l'anhel d'un poble. Escoltarem els vents del nord. Serem valents quan vinguin tempestes. Serem un clam de llibertat al món. Caminarem cercant i escoltarem els vents del nord.